Dani Pérez vol ser un superheroi de capa i malles roges. Dani voldria tenir superforça i volar pel cel. Ell no sap, però, el seu superpoder en una de les seues abraçades fa que la gent recupere l'alegria. Tània sonia ser fotògrafa. La seva especialitat són els retrats, sobretot perquè no cal que li diga a ningú que força un somriure. Amb ella és somriures i ser de forma natural. Allà on va, sempre li demanen que faça fotos. Per alguna vegada s'ha equivocat i s'ha fet un selfie. Dani Corral és un gran poeta. Promet escriure el poema definitiu, aquell que, al escoltar-lo, totes les xiques caiguen enamoradetes als seus peus. La seva inspiració és una profe de mates que porta loquet. Serà conseller, obrir i tancar portes, rebre a la gent, atendre el telèfon, encara està aprenent, però ho fa superbé. Les fotocòpies se li resisteixen, però cada vegada que s'equivoca, la conserge que l'ensenya la corregeix i ja mai més ho torna a fer mal. És una crac. Eric vol ser pintor i fa poc va pintar el seu primer quadre. Que tenien penjat al menjador de casa. A sa mare no li va fer gràcia, però ell practica i sap que algun dia farà un quadre digne de ser a un museu. Nurieta vol volar, ser pilot. L'únic inconvenient és que Núria és molt puntual a l'hora d'almorzar i que encara que estiga a meitat d'un vol transatlàntic, ella s'ha de fer el seu bocata. Daniel Sánchez, quan era més menut, volia ser polític, però després de veure la tele es va desanimar. Com va ser polític si a ell no l'agrada robar? Mami, què és millor, ser polític o ser bona persona? I sa mare li deia, els bons polítics són també bones persones. Otília va descobrir la seva vocació un dia que sa mare li feia mal el cap i va tenir una idea genial, posar-li una tirita al front. No sempre enceta en la solució, però en pràctica arribarà a ser una infermera eficient. A Cassi li fascinen els pardals. De xicotet va intentar volar. Per això ara llueix un somriure estrany. S'ha fet unes ales amb plomes. Els patis quan acudixen les gavines. Cassi corre amb la intenció de fer-se'n amics. A Ainara l'agradaria plantar i recol·lectar el seu propi menjar. Li hem hagut d'explicar que per més que plante gominoles no eixirà cap arbre de gominoles. Avui l'hem pillada plantant un bitllet de 20 euros. Sebas de gran serà cuiner
encara no se li dona molt bé. El seu primer invent, el bocata de palomitas de mantequilla. No va tenir massa bona acceptació. Amb el temps, de segur que Ferran Adrià li copia la recepta. Ara treballa en la seva nova creació, una pizza de gominoles. Però tots i totes, amb coronavirus o sense, aconseguirà el que volen. Si s'ho proposen, no hi ha res impossible. No deixeu mai de somiar.